Així doncs, la segona sessió del dia d'avui, amb 45 minuts, començarem per fer un escalfament, després mobilitat amb la goma, no sé si la teniu preparada o què, perfecte, després dos parts de més de nivell de força i acabem amb relaxació, estiraments, vale? Així que em tiro enrere, que se'm vegi bé, i comencem amb l'escalfament. Vale, braços endavant. Farem 10 repeticions de cada moviment. 4. El que els he dit als davants. Jo no puc posar música, però si he de posar música, l'Alba. Braços enrere, el mateix, però enrere. A veure, l'Alba, que es connecta. Braços enrere. Som-hi, Alba. Conectando, conectando. Braços, obro, tanco. Vale, Alba. Suposo que la càmera no la connectes per allò del curs passat que em vas dir, que no funciona o que enredos. Llavors, espero que ens sentis i ens vegis bé. Va, pujo, baixo. Sis. Nou. Deu. Vale. Costat, costat. A veure què dic. Vale, perfecte, Alba. Tot perfecte, però així ens segueixes. Costat, costat. Vale. Braç endavant, giro i giro. A poc a poc. Faig 4 més. 2. 1. Vaig. Braç dret. Va tocar el turmell esquerre i canvio. M'inclino. Enrere. Quatre més, tres, dos, i canvio, vale? Genolls, obro i tanco. Molt bé. Vale? Puntes dels peus, taló punta. Vale? Taló punta. Ahí estamos. He fet 10, per tant ara, rotació, moc. 5, cap a un costat. I 5 cap a l'altre. Canvio. De costat. Mateixa cama. Canvio de cama. 5 i 5. Canvio de costat, mateixa cama. Perfecte. Anem a la part de mobilitat amb la goma. Sí? Ara comença, ara cada cop anirem començant més intensament. Vale?
sempre tensa. Casa nostra, vosaltres treballeu amb, amb els xurros. Sí? Goma sempre tensa, braços estirats, pujo i baixo. Goma sempre tensa. I segueixo fent 10. Fem 5. 3. 1. I fora. Amb la goma passo per darrere del cap, per davant, per darrere, per davant. 10 cercles cap a aquest sentit i després 10 canviem. Cinc, quatre, i canvio de sentit. Segueixo mantenint la goma tensa. Tres, cinc, dos, uno, i relaxo espatlles, sí, les moc endavant, enrere, pujo, baixo, vale? Tornem per la goma. Goma tensa i a partir d'aquí obro, vaig intentar tocar pit i torno endavant. Perfecte. Fem 10. 4. 8. 9. 10. Molt bé. Un braç cap aquí i la intenció, passo la goma per darrere, l'aguanto davant i extensió de colze. Sí? M'apropo una mica més perquè em veieu. Amb la goma l'aguanto aquí i extensió de colze. Perfecte, està bé. Amb el xurro em toco la part de l'esquena i cap amunt. 3, 2, 1 i canvio. El mateix. Goma passa per darrere, per l'altra davant. Sí, a partir d'aquí tinc el colze flexionat, estiro cap amunt. 3, 5, 8, 10, relaxo braços, torno, espatlles endavant, enrere, ara, xafo goma, o la passo per sota de la meva cuixa, colze enganxat, sí, el tronc, i flexiono, com si tingués una pesa i el típic, pues ahí estamos. Vinga, 10 i 10. Set, nou, 10, canviem. 4, 6, 10, molt bé. Dos últimes. Xafo amb dos peus a la goma, o si no, sota de la cuixa. Estiro braços, sí? Pujo i baixo.
Sempre amb braços estirats, sí? Els abdominals, i intento que estiguin contrets. Som-hi, braços estirats. D'aquest farem 2 de 10. Tres, dos, uno, i descanso. Sí? Farem un altre d'aquests. I amb això acabarem la goma i ja començarem la part principal de força. Sí? Som-hi. Últims 10 d'aquests. Canya. 4. Últim. I 10. Perfecte. Us explico ara. Farem 5 sèries on descansarem un minut per sèrie de 3 exercicis. Primer exercici, jo li dic a bon dia, que ja l'hem fet. Mans al clatell, m'inclino endavant i m'aixeco. Sí? 10 repeticions. Després, me'n vaig a, si tinc peses, amb les peses. Si tinc goma, goma. Si tinc xurro, xurro. Pit, davant i torno. Sí? 10 més. I l'últim, inclinacions laterals, en què? Me'l clatell, m'inclino, pujo. 10 amb un costat, 10 amb l'altre. I així 5 sèries. Vale? Sí o no? Podeu somriure, eh? Pues som-hi. Anem pel primer. Mans al... Vale, Alba, me poses ok pel xat. Mans al clatell, si no, aquí, sí? I va allà davant i enrere, 10 vegades. Intento baixar al màxim i controlo el meu tronc. Ens queden 5, 4, 3, mira un punt fixe per no estar-vos marejant. Un més. Perfecte. Si tinc pes, agafo pesa. Si no, goma. Goma tensa. No pot estar aquí. Ha d'estar tensa. I a partir d'aquí, estiro, vaig al pit i davant. Fem 10. Molt bé. 5, 4, 3. 1. I a per l'últim. Ara sí, amb el clatell, m'inclino lateralment i pujo. M'inclino i pujo. Molt bé, amb el xurro que toqueu al terra del costat i pujo. 2, 1 i canvio. Som-hi, l'altre costat. 2. Després descansarem un minut, no queda res. 4, 3, 2 i fora. Primera sèrie feta. Descanso un minut. Puc aprofitar. Bé. Puc aprofitar per beure aigua, per respirar. Sí? Per mentalitzar-me de que no queda res per la segona sèrie. I així 4 més. Un cop anem passant les sèries, depèn de la fatiga o el cansament que tingueu, o seguim mantenint les repeticions, o vosaltres ja us coneixeu el vostre cos, i heu de dir, vale, en comptes de 10, he de fer 8. Endavant, fem 8. És la primera sessió. Després sí que us obligaré i us fotré més canya. Però avui és la primera sessió. Sí? Així que anem-nos preparant pel primer exercici. Mans o al clatell o aquí al pit. M'inclino endavant i pujo, vale? Controlant el tronc.
Sí? Som-hi, fem 10. Perfecte. Molt bé. Portem 5, 4, 3, 1, perfecte, agafo la goma, agafo goma, goma sempre tensa, i a partir d'allà vaig a tocar el pit i endavant. Flexiono colzes. Som-hi. Fem 10. Sis. Set. Nou. 10. Vaig a l'últim. Inclinació lateral. Sí? Som-hi. Fem tocar el terra. Qui tingui xurro. Si no, la intenció igualment és de tocar a terra. 4, 5, 6. Molt bé. Ens queden 2. 1. I canvi de costat. 10 més. Després d'això tornem a descansar un minut. 2, 3, sis, perfecte, 2 més, 1, listo, descanso un minut, només ens quedaran 3, penseu, no us he dit, però entre l'última part de força i la relaxació barra estiraments, ens toca ballar. Que no us ho havia dit. Abans la Carme m'ha fotut bronca perquè m'ha dit, ei, què la cançó? I després que és veritat, la cançó. Dic, perdó, Carme. Vale, en 10 segons anem-nos preparant. I tercera sèrie. El mateix que us he dit abans. Si heu de mantenir les repeticions, mantenim. Inclús si les he de superar, i en comptes de fer 10, faig 12, doncs palante, sí? Si he de reduir, redueixo. Som-hi! Anem a 10. Bon dia, és com li dic jo. Molt bé. 5. 4, 2, 1 més, perfecte, anem a agafar el xurro o la goma, goma tensa, vaig a tocar el pit, endavant i torno enrere, 2, 3, 4, 8, 9 i 10. Perfecte. Últim. Amb aquest acabarem la tercera sèrie. Ens quedaran 2. M'aclatei, inclino i torno cap amunt. Inclino lateralment. Cinc, set, deu i canvio. Som-hi. Després descansem. 2, 4, 6, 2 més, 1,
i descanso. Tota l'estona estem fent el mateix temps, eh? Exactament el mateix. Descanso un minut, si he de beure aigua, bec aigua. Si he de col·locar música perquè no sigui tan avorrit sense música, endavant. Ens queden 30 segons de descans i amb això 2 sèries més. 2 sèries més i canviarem. Ja, ara sí que ja estem a la meitat. Vale, en 10 segons tornem. Mà al pit o clatell. Sí? 3, 2, 1, som-hi. 10 vegades. Perfecte. Molt bé. Ens queden 3. Un més. I ho tenim. Vaig agafar el material. La goma. Toco pit i endavant. Sí? Som-hi, va, 10. Perquè aquest és com el més senzill. Dos més. Uno. I anem a la inclinació lateral. Som-hi, 10 i 10. Anem a aquest. Ja estem fent la penúltima sèrie. Quatre. Perfecte. Deu i canvi de costat. Som-hi. Després d'això, descansem un minut més. I a per l'última sèrie. Cinc. Sis. Nou. Deu. I descanso. Molt bé. Amb aquest hem anat una mica més ràpid que les anteriors. Descanso un minut, última sèrie i canviarem d'exercicis. Llavors, treballarem per segons, sí, en els segons exercicis que us expliqui, després hi ha la cançó i estiraments. Vale? Pues ho vaig recordant perquè ja aneu pensant, vale, vale, ja s'acaba, ja s'acaba. Penseu que el 12, dimecres que ve, és festiu. O sigui que igualment esteu obligats, us enviaré un link, esteu obligats a fer una sessió de les anteriors del curs passat. Vale? No de les finals, perquè vam acabar bastant amunt, sinó de part del mig, sí? I ja, a poc, de menys a més, progressivament. 10 segons i última sèrie. Intento mantenir el que porto, a l'última sí que no puc baixar. Mantenc. Sí? 3, 2, 1, som-hi. 2... Perfecte. Ens queden 5. 4. 2. 1. Vaig agafar la goma. Segon exercici. Goma tensa, estiro goma. Vaig a trobar el pit. I estiro braços endavant. Som-hi 10 vegades. 3. 10. Anem per als últims. A per l'últim exercici. Molt bona. Bona, bona. Últim
exercici. Inclinació lateral, amb el clatell o aquí, al pit, m'inclino i pujo. 3, 5, 5. Vamonos. Una més. Perfecte, camin de costat. Últims 10. Queden 5, 4, 3, 2. Perfecte, molt bé. Meitat de l'entrenament, ara ja sí, superadíssim. El que us he dit, ara farem 2 exercicis, anirem per temps. És a dir, 40 segons de feina, 30 de descans. Sí? I aquests 2 exercicis els repetirem 3 vegades. Vale? Primer exercici. Jumping jacks. Sí? Ja el sabeu. Obro i a mesura que obro, desplaço un genoll i l'altre. Un i l'altre. Així durant 40 segons. Després descansaré 30. I el següent exercici i últim, cops de puny. Vale? Intento controlar els abdominals. I això 3 vegades. 40 segons de feina, 30 de descans. 40 de feina, 30 de descans. Vale? Pues en 10 segons comencem. Això és l'últim, després ja ve la cançó. Us ho recordo per motivar-vos. Vale, de conya. 10 segons i comencem amb els jumping jacks. 3, 2, 1. La intenció és no començar a tope, sinó aguantar aquests 40 segons. Vale. Bona, bona, bona. Recordeu-vos d'agafar aire pel nas. Deixant-la per la boca. Portem la meitat. No sé si hi ha gent que li motiva que li digui que portem la meitat. Hi ha gent que diu, home, de què era l'altra meitat. 9, 8, aguanto aquí. 3, 2, i descanso. Vale, de conya. Descanso 30 segons. Després d'aquests 30 segons, el segon exercici. Cops de puny. Vale? Qui vulgui posar-se peses, que es posi peses. Si no, simplement amb el meu pes. Vale? 10 segons. Recordeu-vos de controlar abdominals. Sí? I intento rotar. 3, 2, 1. Vinga. I a desfogar-vos. Som-hi. Dale, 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 dale. Perfecte. La intenció, aquest control, del tren superior. Segueixo. Recordo amb respirar pel nas. Deixo una per la boca. Ens queden 10 segons. Segueixo, segueixo, aguanto. Aguanto, 5, 4, 3, i descanso 30. Amb això portem una sèrie. Hem de fer 2 sèries més. Sí? Ens queden 20 de relax per recuperar. Relaxo braços i tornarem en 10 segons amb els jumping jacks. 5, 4, 3, jumping jacks. Molt bé. Molt bé, casa nostra. Bona, bona, bona.
Perfecte. Ens queden una mica més de la meitat. Ara que sí, la meitat. Aguanto aquí, braços forts. Som-hi. 10. 5, 4, 3. Perfecte. Relaxo braços. Penseu que ara venen els cops de puny. Però encara ens queden 20 segons bons per descansar. Encara no, encara no. 10 segons i comencem. 5, 4... Tanya! Com abans, eh? Aguanto. Aguanto, aguanto, aguanto i em desfogo. Penso, jo que sé en què podem pensar ara. Abans era amb el Covid, ara. Qualsevol cosa. Som-hi. Penseu en la respiració. Portem 15. Es queda la meitat. Aguanto. Som-hi tots, tots, tots. Ahí està molt bé. 5. Aguanto aquí. 3. Boníssima. Amb això dues sèries superades. Ens queda una. Sí? 40 de feina, 20 de descans. 40 de feina, 20 de descans. I a ballar. No sé, crec que no us he dit la cançó. És sorpresa. 10 segons i tornem als jumping jacks, vale? 5, 4... Sí. Bona, bona, bona. Aguanto aquí. Mantinc el ritme que porto. Està perfecte. Anem per la meitat. Som-hi, va. 10. Aguanto. Respiro. 3. Perfecte. Descanso 30 i acabem amb aquests 40 segons de cop de puny. Ens queden 10. 5. 4. Som-hi. Sigo, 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 aquí. De conya, aguanto. Bona. Queden 15. Segueixo. 5, 4, 3, 6. Molt bé, boníssim. Molt bé, molt bé. Alba, tot bé per allà? Es nota que avui és el primer dia. Ha. Molt bé. Ja us dic, a partir d'aquí, cap amunt. Ara us poso la cançó. Tothom obligat i obligada a ballar. I després d'això, estiraments i relax. Vinga, que segur que la sap. De conya, Dancing Queen de Mamma Mia superat. La d'aquí dues setmanes, que la setmana que ve no, que és festiu, d'aquí dues setmanes
un altre estil musical. Sí? Qualsevol petició, pel correu o pel WhatsApp, m'ho envieu i els vostres desitjos seran ordres per a mi. Així doncs, estiraments, sí? Queden 4 minuts. Estirem. Vale? Braç passa per davant. M'agafo. Bé. Bueno, què tal la primera sessió? L'Alba ja ha dit que es notava que era la primera. Els altres bé. Canvio. Regulint, regulant. Primer també es nota que és la primera. Bé. Canvio. Vaig amb els canells. Canvi de sentit. Perfecte, pujo braços, agafo aire pel nas, deixo una per la boca, em vaig al costat, deixo una per la boca, l'altre costat, vale, canvio, canviem de costat. Última cap a baix. Vale, i per acabar, obro braços, agafo el màxim d'aire possible, inspiro pel nas. Quan jo no puc més, vaig deixant anar tot l'aire per la boca. Una vegada més, agafo aire. Quan jo no puc més, vaig deixant anar l'aire per la boca. Perfecte! Molt bé! Primera sessió superada. Molt bé, ens veiem d'aquí 2 setmanes.